El dia 24 de setembre tenim una cita a la Fundació Astros al Parc de l'Aigua. Torna la cursa d'Astros, si 24, nosaltres també podem. Una jornada esportiva familiar amb una cursa 5 km, 10 km, caminata 5 km, cursos infantils i moltes activitats més. Nosaltres també podem, és una cursa inclusiva que dona visibilitat a les persones amb discapacitat intel·lectual i demostra tot el que som capaces de fer. Nosaltres també podem organitzar una cursa. Nosaltres també podem competir en una cursa. Gràcies, que deben ganar a Tusa. Apunta'n ja i em porta la samarreta oficial. T'esperem! Nosaltres també podem!